Durant el 2025 s'han registrat 100 queixes per incompliments de la llei del català, segons dades del Departament de Política Lingüística. Més de la meitat d'aquestes incidències tenen a veure amb noms comercials, rètols i publicitat, especialment en establiments que no adapten la seva comunicació visible a la normativa lingüística. Tot i el volum de queixes, només dues han acabat en sanció, amb multes de 1.201 euros cadascuna. Una a un hotel per no disposar de formularis en català i una altra a un restaurant per no garantir l'atenció al públic en aquesta llengua. Els establiments turístics i de restauració acumulen 17 queixes, mentre que 14 més estan relacionades amb el personal d'atenció al públic. En la majoria de casos, els expedients es resolen amb requeriments perquè els establiments corregeixin la situació, sense arribar a sancions. Des del govern es defensa que l'objectiu de la llei no és sancionar, sinó facilitar el compliment, una línia que també ha impulsat la formació lingüística i l'augment d'inscripcions als cursos de català. Amb aquest context, fins a quin punt el compliment de la llei s'hauria de garantir amb més pedagogia i acompanyament? O creus que caldria reforçar les sancions per assegurar-ne l'aplicació efectiva? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.